amics ministrils del Raval. Bona tarda. Benvolguts badalonins i públic. Benvinguts tothom a Bada Gegants. Anastasi, Maria, sabeu que és la primera vegada que estem en una troballa de Ball de Gegants a Badalona? La Badamar i jo no podem negar que estem una mica emocionats. Ara veureu els balls que ens faran els nostres amics convidats. Cada un d'ells ens oferirà el bo i millor que sap fer ballant. I com segueix la festa? Quan ballarem el Renaixement gegant? Parlant amb franquesa, això de que ballem tants gegants alhora no ho acabo de veure gaire clar. No t'impacientis, Jeroni, que primer ha de ballar cada una de les parelles convidades. Els primers els coneixeu bé, són el Jofre i la Clementina. Són d'aquí a Badalona, de l'escola Jumfrau. Ens faran un ball que han muntat ells mateixos amb la melodia de l'himne de l'escola. El van crear en Joan Niubó i la Maria Rosa Balcells. Representa la majestuositat de la muntanya dels Alps que dona nom a l'escola. La composició és de l'Apel·les Mestre i es diu Dalt de la Jumfrau. Ja veus com les gasten les escoles de Badalona pel que fa al Ball de Gegants. I a més, amb la música del Ministril del Raval, sona d'allò més bé. Els que entren també són coneguts nostres. També són badalonins. Són en Francesc i la Niueta, de l'escola Joan Maragall. Els van donar vida els mateixos alumnes de l'escola. Naturalment, amb l'ajuda d'algun professor. No són uns personatges qualsevol, no. Ell és el director de l'escola i ella, la primera alumna que va assistir-hi a classe. Ja veuràs que bé s'ho maneguen. Ens ballaran el vals del Niuet, que també se l'han fet ells. La música la va composar l'Elisabet Rentero. Per ser autodidactes, les escoles de Badalona ho fan prou bé. Oh, són gairebé autodidactes del tot. Però nosaltres i els nostres geganters també els hem donat un cop de mà. No et creguis que quan neix un gegant a Badalona el deixem que creixi i aprengui de qualsevol manera. És veritat que ells fan la seva vida, però nosaltres i els nostres geganters els donem un cop de mà quan ho necessiten. Au, va, silenci, que comença el vals del Niuet.
Ara ballaran els convidats de fora de Badalona. Els primers són uns amics de l'edat mitjana, el Pere de Ripollet i l'Elisenda, i com ja deu suposar venen de Ripollet. I a més els acompanyaran en Gonçal i la Teresa. En Pere és un home de lleis. Era jutge al segle XIII i va defensar Ripollet en els plets que va tenir amb el monestir de Sant Cugat del Vallès. Fins i tot va tenir litigis amb el rei Alfons el Cast. L'Elisenda és la seva muller i és la representant de totes les dones de Ripollet. Ja fa temps que ens coneixem i hem estat a casa seva convidats. Les seves trobades són ben especials. Sempre són sobre un tema concret. Mira, una vegada que hi volíem anar no vàrem poder, perquè totes les colles eren del Besòs i nosaltres no. Ens ballaran una peça tradicional. Em sembla que ja la coneixeu. És la Jota Vella, o Vals Jota del Penedès. I s'han fet la coreografia ells mateixos. Interessant, oi que sí? El que ara ens oferiran el seu ball venen de Barcelona, concretament de la Barceloneta. En Pep Barceló i la Maria Laneta són gent de mar, com s'escau a un barri mariner. El seu ball és ben nou. No fa ni un any que el van estrenar. Es diu Un cant als gegants de la Barceloneta i el va escriure l'Antònia Vilàs. Com s'escau a una peixatera i a un pescador, la peça és marinera. Ens ballaran una vanera amb aires de balset. Enguany estem convidats a casa seva el dia de la festa, però ja els coneixem d'altres trobades en què hem coincidit. Sí, per exemple, en diverses ocasions a les festes de la Mercè de Barcelona. Tinc ganes de veure'ls, perquè els nostres geganters m'han dit que té un final espectacular.
Això sí que no m'ho esperava, ni que fos un tango. Sí, però ho han ballat molt bé. Amb els que ballaran ara som de família. El Pere Noguera i la Leonor de Noguera són els padrins dels nostres companys Ferrer i Elionor. Ens coneixem de fa una pila d'anys. I els vàrem demanar que fossin els padrins quan els Ferrer i la Leonor van tornar al carrer després de tants anys. També venen de l'edat mitjana. En Pere va ser el primer batlle de Teià i ella és la seva esposa. Ens ballaran el Ball Nou, amb música de Joan Botelli. En Pere, abans de ser alcalde, va plantar cara al senyor de Burriac i va aconseguir que Teià fos un municipi. És tot un personatge. Abans, a la plaça de la Vila, l'he vist comentant la situació política i judicial amb el Pere de Ripollet. Fa anys que no és alcalde, però li encantaria, li interessa. Sí, com que a tu no t'agrada poc recordar que eres conseller de Barcelona. Doncs jo he vist com l'Elisenda i la Leonor comentaven que els homes sou uns pesats amb la política. I jo hi estic d'acord. D'això, Maria, ves que comença el ball. Ja seguirem la conversa en un altre moment. Ara ens ballaran en Joan i la Marieta. Ja som vells coneguts. Hem estat a casa seva i ja ens havien visitat en una altra trobada. Són una parella de balladors. Bé, si han de ballar, són balladors, naturalment. Sí, però la Maria vol dir que no són mariners o jutges, com els altres amics que han ballat, sinó que la seva ocupació és la de balladors del Ball del Vano i el Ram. Justament amb aquest ball és el que ens ballaran amb una coreografia que s'han fet ells. És el ball de festa major de Sant Cugat i el ballen a la plaça del monestir. Ball del Vano i el Ram. És molt antic i servia per presentar les parelles en societat. També li diuen el Paga-li Joan. Justament, ells dos són els protagonistes d'uns versets que parlen del ball. Diuen així: paga-li Joan a la Marieta, paga-li Joan al Vano i al Ram. Ja veuràs quin ball més ceremoniós, ideal per a parelles.
Els convidats que ara entren també venen de Barcelona, del barri de Sant Antoni. Són en Tonet i la Rita, que ja ens havien visitat en una altra ocasió. Justament hi vàrem ser per les festes del barri aquest gener passat. En Tonet és un traginer. Ja ho saps que els traginers celebren la seva festa dels 3 tombs per Sant Antoni Abat. Saps, Jeroni, que des que la Maria coneix el Tonet ha estat impressionada pel moviment del fanalet. No sé per què serà. Au, va, no siguis així. I del porquet de la Rita també n'estic enamorada. Ho saps que porta un porquet perquè les imatges dels sants són representades amb un porquet al costat i que se li deia Sant Antoni del Porquet? Sí, que ho sé, sí. Doncs els amics Tonet i Rita ens ballaran el ball del gegant de Sant Antoni, que té la música escrita per David Puertas i la coreografia d'Helena Forcada. Toca el torn als amics de Caldes d'Estrac, el Busquets, la Fàtima i el Nano. També ens coneixem de fa molts anys. Sí, i tants. Recordo que la primera vegada que hi vàrem anar feia un fred que pelava. Em sembla que vam fer la trobada al desembre. Oh, són una colla molt marxosa, com el seu ball. Un balset picat que els va fer el Jaume Baulenes. Es diu el Nano de Caldes. El ball va ser cosa d'ells mateixos. També hi va donar un cop de mà un geganter dels nostres. Saps, Jeroni, que el Busquets i la Fàtima són els protagonistes d'una llegenda? Ella és musulmana i anava d'amagat a fer cures amb les aigües de Caldes. Ell era vigilant d'una d'aquestes torres de guaita. Ell cristià i ella musulmana, però es van enamorar. I el Nano, un pescador de Caldes. La seva especialitat són els pops. Sempre em porta la gallada plena.
Els pròxims són uns vells amics. Ens varen conèixer fa un munt d'anys amb en Genís i la Margarida. Ell és l'Íber de la cova d'en Genís i ella una maduixera. Que Santa Coloma és terra de maduixes. Quan et vagui, demana-li una maduixa. Són boníssimes. Mira, justament a casa d'aquests veïns tan pròxims és on vàrem anar la primera sortida oficial dels nostres geganters, fa 10 anys. Fins i tot, els geganters anaven vestits diferents. Me'n recordo que la ratlla dels pantalons que duien, en lloc de blava, era vermella. Ni tan sols tenien l'uniforme definit. Te'n recordes que tot just començaven i de tant en tant ens feien fer tantines? Ens portaven a coll amb més ganes que traça. El Genís i la Margarida es va fer el ball en Jordi Fàbregas, el mateix que va composar el nostre balset. Es diu Ball dels Gegants de Santa Coloma i s'han fet la coreografia ells mateixos. Els convidats que ballaran ara ens arriben del cor de la Barcelona Vella. Són en Roc i l'Eulàlia, de la Plaça Nova. Aquest any els hem visitat a la festa de Santa Eulàlia, que és la festa major d'hivern de Barcelona. Som més joves que l'Anastasi i jo, però ja tenen 90 anys. Són una parella amb història. I tu quants anys tens, Maria? Conforma't amb 100 i uns quants més. No insisteixi, Jeroni, que el públic no ho dirà, però és que es conserva la mar de bé. Sembla mentida que tingui l'edat que té. Tants anys junts i no la canviaria. Si sabessis... Au, Anastasi, sisplau. Va, deixa't d'històries i mirem el ball de Santa Eulàlia que ens ofereixen els gegants de la Plaça Nova. I tu, Jeroni, no provoquis.
Ara ens toca a la Maria i a mi. Ballarem la coqueta, aquella vanera que tant us agrada. Després del ball que farem la Maria i jo, tots els gegants que som aquí us oferirem un ball que no s'ha vist mai. El Renaixement gegant, amb una coreografia que ens ha fet un geganter nostre, el Robert Arruego. La música la van triar els ministrils del Raval. Ah, per cert, que després d'aquest ball, els ministrils ens oferiran una sessió de ballables perquè balleu tothom. Una sessió del Tradibadaball. El ball és especial i té un final especial. Només us diré que us imagineu un llac on hi cau una pedra al mig i... bé, la resta ja la veureu. Ah, estimat públic, com que el ball és tan especial, us demanaríem que tots us féssiu enrere deixant un bon tros les línies blanques. Som-hi, Maria? Espera't un moment. Jeroni, abans m'has provocat i ara ho faré jo amb tu. Què et sembla si tu i la Badamar balleu amb nosaltres l'havanera? No ens farem pregar gens. Estic encantat de que em provoquis. Anem, Badamar?
Un aplaudiment per aquests balladors i balladores de gegants i gegantes.